èxit de participació i d'organització. Així qualifiquen els organitzadors del triatló de Deltebre la cinquena edició, que va plegar 1.087 participants, una xifra que ha crescut considerablement respecte al primer any, amb poc més de 400 triatletes. Tot un repte organitzatiu amb més d'un centenar de voluntaris i que va suposar un impacte turístic i econòmic pel municipi. Este cap de setmana Deltebre s'ha vestit d'esport, s'ha vestit de salut, s'ha vestit de turisme, però sobretot s'ha vestit de donar la capacitat d'organització a una prova que comença les triatlons de tota Catalunya, que és la de Deltebre, al cor del Delta, i que moltíssima gent, més enllà dels propis participants, venen a visitar-nos, familiars, amics, venen a visitar el municipi del Deltebre en l'enfocament turístic que això representa. Un any més haguéssim complit els objectius que teníem. Esperàvem, l'any passat ja vam prometre que aquest any esperàvem al voltant de 1.000 participants, els hem superat, i la veritat és que tot això és un èxit de cara a la població. Hi havia quatre modalitats: sprint, olímpic, short i half. Dissabte en l'esprint individual van guanyar Alberto Parreño i Anna Flaquer, mentre que en l'olímpic ho van fer Roger Camproví i Maria Gálvez. Diumenge va ser el torn dels més exigents. En el half es va imposar Nacho Villarruel i Clara Janés, i els més ràpids en la modalitat short van ser Aureli Larrous i Francesc Alabuig.